farem, toca segons el programa, el balanç de Tinet. Recordeu que cada any fem una miqueta de memòria de què és el que hem estat fent. Enguany és el 19è, celebrem el 19è aniversari de Tinet. L'any que ve el 20è, l'any que ve intentarem fer-la grossa, com la vam fer quan vam fer 10 anys també. Recordareu que vam fer un congrés, va estar Vincerf aquí, i vam fer, ho vam celebrar com teníem que celebrar-ho. No? Comencem. Ahir per la tarda, a les 2 de la tarda, vam inaugurar el nou portal de Tinet. Els que n'hi ha uns quants aquí que sou històrics, els de tota la vida, recordareu que quan va néixer Tinet l'any 95, quan va néixer era només, servia per que ens donava una adreça de correu electrònic i ens podíem intercanviar informació. Encara no hi havia pàgines web. El que després va ser la plana web de Tinet, que va ser la primera de les que va sortir a la demarcació de Tarragona, va ser una plana i va ser l'any 96. Doncs l'internet llavors, Tinet, era, recollia el que prèviament a internet fèiem servir, que eren les BBS. Les BBS eren uns enginys que utilitzàvem per intercanviar-nos els aficionats a la informàtica. Ens intercanviàvem, diguem-ne, que fitxers de DOS. Va sortir internet, vam començar a donar aquesta connectivitat. Ho recordo, jo sempre recordo, perquè el Manel Sant Romà això sempre ha estat, diguem-ne, n'ha fet glòria, de que no vam sortir per via telefònica. Telefònica no tenia llavors encara internet, sinó que vam sortir via Sprint, que era una empresa americana. Per tant, va ser una cosa molt novedosa. Per tant, orígens de Tinet, tecnologia. A partir de que va sortir la plana web, després això es va anar ampliant, fins que teníem el portal que teníem actualment, on vam ser el primer lloc on es va fer un diari digital, on el primer lloc on es va fer una agenda també a internet global. Això, com que el cicle de vida és el que és, va sortir un primer diari d'internet que va ser el Tinet Digital, però després van sortir altres diaris d'internet. Per tant, com que quan ja hi va haver prou diaris d'internet, no tenia sentit que Tinet fes un diari d'internet. Per tant, la nostra feina ha estat sempre la de l'impulsar, i una vegada s'ha impulsat i s'ha difós, doncs llavors ens sortim. Ara, per les circumstàncies que estem passant tots, vam entendre que teníem que tornar la nova etapa, diguem-hi, tornar als orígens. Els orígens vol dir tornar a especialitzar-nos en la tecnologia. Tinet va ser tecnologia i entenem que hem de tornar a ser tecnologia. Per tant, el que veieu aquí, a la banda de dalt i a la banda esquerra, veureu només coses relacionades amb internet, amb tecnologia, que ara comentaré una miqueta, i a la part on veieu dret, aquí posa canals, personatges, testimonis, una miqueta més avall, és la part que teníem, diguem-ne, més social o més de temes relacionats amb contingut multimèdia posat a internet a l'abast de tothom. Això no ho deixarem, però ho deixarem només en una banda, però tornarem, repeteixo, a especialitzar-nos en el tema de tècnic. En aquests moments tenim 11.032 adreces d'internet, de mails, actives. Des de l'origen en portem un total de 36.000, per tant, no hi ha cap, jo no tinc coneixement de que no hi ha cap organització o associació a la demarcació de Tarragona amb tants usuaris. A part de que això entenem que és el producte estrella, és a dir, el correu electrònic de Tinet és el que lliga més que ens lliga més a tots. No? Però, a més, per facilitar i per impulsar l'ús de les tecnologies, que és una de les missions que tenim a Tinet, recordeu que estem fent un servei que és la Tinet Aula. La Tinet Aula és un grup de un conjunt d'ordinadors que van amunt i avall pels pobles de la demarcació, pobles de menys de 4.000 habitants, pobles que no tenen acadèmia, que no tenen escola d'informàtica, i anem passejant, ja portem uns quants anys passejant per tota la demarcació i ensenyem, sobretot a gent gran, que no estan posades en el tema de la tecnologia i tampoc en tenen facilitats, i estem ajudant allò que n'hi diuen a reduir l'escletxa digital. No? L'any 2014 aproximadament passaran unes 800 persones, vull dir, 800 persones de les que es quedarien despenjades si no ens hi poséssim. Un altre servei que també donem és la Tinet Escola, que també van tenir molt d'interès d'anar per les diferents escoles del que hi ha també la demarcació de Tarragona.
que tenen escoles, centres d'ensenyament i que els municipis són de menys de 6.000 habitants, també anem allí a explicar el que és internet, les cures que s'han de tenir. Hem estat a 34 centres escolars i aproximadament uns 700-800 alumnes. Un altre dels serveis que donem, estic fent un resum, un altre dels serveis que donem és el conegut premi de Tinet de narrativa curta. És a dir, ja portem 17 edicions. Això va ser una idea inicial que va sortir quan dèiem no, és que a internet hi haurà tots els llibres. Per tant, anem a fer llibres per internet. I clar, llibres de 500 planes, no, però vam entendre que fomentar un concurs per gent que fes narrativa curta de dues o tres planes, relats molt curts, ens semblava que era interessant, que seria molt interessant. I ja anem per la 17a edició, portem una mitjana de 250-300 obres que es presenten, cada any donem el premi, junt amb l'Ajuntament de Tarragona, que sempre hem tingut una relació excel·lent, i tenim una biblioteca especialitzada en una ràdio curta extraordinària. Per tant, si aneu amunt i avall i teniu una estona de 5 o 10 minuts i no sabeu què fer, entreu a la Tinet Biblioteca, aneu a la part de la narrativa curta i llegiu, que podreu començar i acabar un llibre en 5 minuts o en 10 minuts. Després també un altre aspecte que no sembla que hi estigui però hi està dins de Tinet, i amb això ja acabo, és que durant molt temps i fins i tot ara, totes aquelles persones que volien tenir una web, una plana o 50, però una web a internet, doncs hem donat diferents eines i no us imaginaríeu, però en aquests moments hi ha 5.723 webs hostatjats dins de Tinet, d'associacions, d'empreses, de particulars que tenen el seu web dins de Tinet. Per tant, fixeu-vos que tenim una dimensió més que notable, que amb tots vosaltres, quan ens anem trobant, doncs veig que hi ha molt d'interès i molt d'afecte pel projecte. Un projecte de 20 anys de tecnologia, doncs és molt difícil que hi sigui. Els altres dos companys de les primeres xarxes ciutadanes a Europa, que va ser a Bolònia, que va ser Hipèrbole, una i l'altra era una altra, una les dues italianes, bueno, doncs aquelles ens sembla que ja no existeixen, no tenen una presència molt baixa, nosaltres encara hem continuat treballant. Per tant, no falleu, no falleu mai, però no falleu l'any que ve, que farem 20 anys i s'ha de notar que això. I ara faré un resum, acostumo a fer-lo. Tinet ha anat sempre al voltant de la tecnologia, internet, comunicacions, i jo acostumo a fer una previsió de futur de cap on anirà la tecnologia i, per tant, cap on pensem que anirà Tinet. No? Hi ha tres elements que condicionen el desenvolupament del que podrem arribar a fer per internet o què podrem arribar a fer amb les TIC. No? Un d'ells és la velocitat de càlcul de les màquines, dels ordinadors. No? Una previsió al començament de la dècada, d'aquesta dècada, es va fer una previsió pensant en l'any 2020. La World Future Society, per exemple, resumeixo alguna cosa que va comentar i deia, llavors, el 2011, una cosa així, diu, a l'any 2020 hi haurà ordinadors que el que l'any 2010-2011 tu li donaves una màquina, ells van fer la següent simulació, li donaves una màquina, l'intro, hi havia un procés que trigava, podia arribar a trigar 3 mesos, a l'any 2000 en comptes de 3 mesos serien 3 minuts. Per tant, aquesta velocitat de càlcul significa que coses, després hi tornaré, coses que no ens imaginem ara que es puguin automatitzar, s'automatitzaran. Un altre element que condiciona part de la velocitat de càlcul, si volem acostar-nos al funcionament del cervell, necessitem màquines més ràpides. Un altre, la capacitat d'emmagatzematge. També es preveia que l'any 2020 podríem emmagatzemar cadascú de nosaltres cada minut de la nostra vida. Això vol dir iot-bytes, el Tera ja pràcticament no l'utilitzarem. No? Per tant, estarem en una situació en la qual ho podrem emmagatzemar tot. Després haurem de tractar-ho, això, si volem fer alguna cosa. I després un altre element rellevant també és la velocitat, no de procés, sinó la velocitat de transmissió. Jo recordava, ahir llegia el llibre de la Tinet Història del desè aniversari i veia... Hi ha una foto allí del full que jo vaig utilitzar per inscriure'm a l'any 95. I
els dos disquets de DOS que ens van donar per instal·lar-nos el Windows, em sembla que era el 3.1 o no sé quin era, no? Doncs en aquells moments anàvem amb mòdems de 2,4K, vull dir, estan parlant de gigas i de megas i tal, no estàvem en pràcticament no res. Doncs la velocitat de càlcul, també llegia aquesta setmana passada que Huawei ha anunciat una wifi de 10 gigabits per segon, per l'any 2018. És igual, encara que sigui el 2020. És a dir, anem en una situació on la tecnologia anirà per davant nostra. En aquest sentit, probablement no serem capaços d'imaginar-nos on anirem, no? Pensàvem fa bastants anys, jo cada any quan és al final d'any acostumo a fer la previsió de l'any següent i tal, i us dic que quasi bé cap any l'he endevinant, no? Cap any pensant 3 o 4 anys. No? Fa uns quants anys ens pensàvem que tot això de la tecnologia de les TIC entraria a casa, a casa, a la domòtica. I hem vist que no ha estat així, no ha entrat a casa per la domòtica. És a dir, el que en el seu moment en el multimèdia, en la televisió, va sortir l'euroconnector que permetia interconnectar equips de vídeo, d'àudio i això, en les electrodomèstiques encara no ha sortit. Tenim el microones, tenim la rentadora, encara no hi hem entrat. Per tant, la domòtica s'ha quedat una miqueta justa. Allí on s'hi ha entrat és amb el que ara n'hi diuen en les persones, en els superhumans, no? Aquí sí que ha entrat. Ha anat més de pressa que no pas amb la domòtica. A veure si s'espavilen, que ens aniria molt bé que ens ajudessin a casa, no? Més del que ens ajuden. Llavors, el tema dels superhumans, hi ha un article prou interessant que ha editat la Fundació de Bank Inter, que parla de la tecnologia a l'anatomia. I parla de les WBAN, les Wireless Body Area Networks, en els quals doncs, petits enginys, molt petits, de molt baixa tensió, molt baixa potència, que estan posades pel cos, bé en el cos enganxats o insertats, o bé sobre la roba, no? En els quals ens permetran tota una sèrie de localització i de recollida d'informació i de moviments per corregir moviments. L'altre dia llegia un article que parlava d'un atleta que volia perfeccionar la seva manera de córrer, posant aquests enginys a les botes, a les sabates, als colzos i a la resta del cos, doncs podria anar corregint quina era la millor manera de córrer, no? Això pot tenir una projecció que és extraordinària. Hi ha un altre concepte que són els exoesquelets, que és per corregir temes d'esquelet pròpiament, pròtesi, que aquí potser no cal entrar-hi, però que es veu que tindrà una projecció extraordinària. I després un altre aspecte fascinant, molt fascinant, almenys per mi, és la part de biologia barra ètica que l'ajuntaré, que és el tema de la simulació, l'interès que hi ha per arribar a simular el comportament del cervell, com us deia abans, no? Recordareu, molts de vosaltres recordareu que l'any 1990, em sembla que era el 96 o el 96, hi va haver un ordinador que era el Deep Blue que va guanyar el Kasparov al concurs d'escacs. El concurs mundial d'escacs, sempre havien guanyat persones i en aquell moment va guanyar la màquina. El 96 va guanyar una partida i el 97, l'any següent, ja el va guanyar tot, ja va guanyar el campionat. No? Què estava fent? Què van fer allí? Van fer un primer intent, no, un dels molts intents rellevants de que una màquina simularia el comportament que tenien els cervells de les persones. Ara, quan agafem l'avió, excepte sembla quan ens airem i quan aterrem, l'avió porta el pilot automàtic, que està simulant el comportament del cervell humà. Bé, doncs ens anuncien IBM, el BlueJean, semblava que el 2019, sembla que el 2021, pel cas és igual, no ve d'un any, que es veu que aquest ordinador portarà al voltant de 98.000 processadors i que simularà el comportament del cervell humà. Projecte també d'IBM que es diu Watson, que van amb aquesta línia. Parlen de la computació cognitiva. És a dir, que fins i tot hi ha un autor que llegia ara fa 3 o 4 mesos que deia que la immortalitat no vindrà pel cos, sinó que vindrà per la ment i que ho podrem copiar, no sé com ho farem això, però podrem copiar el cervell humà, el comportament de la ment, no del cervell, que és el hardware, la ment cap a l'ordinador, i llavors perviurem. Per tant, compte, a veure allà on posem la nostra ment, que no ens desendollin i que tinguem problemes. Això què vol dir? Que ve una futura apassionant,
que segurament no el sabem dimensionar, no, no, segurament no, segur que no el sabem dimensionar, perquè si fa 10 anys no érem capaços de preveure que aniríem amb màquines a sobre, que tindríem els mòbils que tenim, que els ordinadors farien el que fan, ningú, eh? Fa 7 o 8 anys el tema de la mobilitat com estem ara, que tothom va amb el seu smartphone, o pràcticament això, no vam ser capaços de preveure-ho. Per tant, com va la tecnologia, jo quasi que m'atreveixo a dir que no serem capaços de, que no som capaços d'endevinar que ens sorprendrà el 2020. Com que cada any ens anirem veient aquí, doncs jo a veure si el 2020, doncs, com que això ho tinc guardadet, doncs a veure si la vam encertar o no la vam encertar, no? Una altra passa, i amb això ja acabo, una altra passa que sembla que tindrà la tecnologia és passar cap al que se n'hi ha dit en el seu moment i ara sembla que ja vagi cap a la internet de les coses. En aquests moments hi ha vora 10.000 milions, torno a dir, 10.000 milions de coses en el planeta que tenen una posició a internet. Fisco preveu pel 2020 50.000 milions de coses que tindran una adreça, que tindran una posició a internet. Per tant, ens mesuraran de tot. Jo ara ja tinc la S5 i m'està mesurant cada dia les passes que faig. Bueno, m'ho està mesurant tot. Jo no li he dit que fer res, però m'ho està fent tot. I sí que és curiós que hi ha dies quan arribo, però quantes passes he fet avui, no? Qui diu passes, també una altra cosa que va sobre el cos és, també vaig llegir ara fa 3 o 4 mesos, que han fet proves amb un aparell que enganxat aquí, em sembla que és aquí, no punxant, enganxat aquí sota les aixelles i no sé on més, en menys d'un minut et dona 120 variables de l'anàlisi de sang. Clar. Totes aquestes coses vol dir que tindrem a sobre coses, no? I que ens aniran dient, no sé si ens estressaran massa, però que ens aniran dient per bo, però que també es podrà utilitzar per dolent. Ja sabeu que un gabinet és un excel·lent instrument, però també pot ser un mal instrument. Per tant, tots els conceptes ètics hauran de sortir. Per tant, tots aquests moviments que hi ha socials que reclamen ètica, crec que en el món d'internet també ens hi hauríem de posar. Bé, amb tot això, ara continuarem, ens posarem de pes amb el que és la Tinet Jornada i vam pensar que una facilitat que ens dona internet important és poder aprendre. Fins fa 4 dies per aprendre tenies que anar a algun lloc. Ara ja sembla que hi ha moltíssimes possibilitats i ens va semblar que era molt oportú convidar una sèrie de companys, ja veureu que són molt experts tots, i que ens expliquin què podem treure d'internet, què podem aprendre d'internet. Ja veureu que hi ha una gran quantitat d'oportunitats. Com que anem cap a l'era del coneixement, doncs una manera d'aprendre'n és utilitzar internet precisament per aprendre el màxim possible. Per tant, ens passarem tot el dia parlant de temes relacionats amb internet i amb l'aprenentatge dins d'internet com a especialització de la Tinet Jornada d'enguany. Per tant, ara, si us sembla, la Mercè Gisbert ens ajudarà a tenir la primera xerrada.